L'Ajuntament de Martorell ha rebut els 25 joves d'entre 11 i 16 anys i estudiants dels tres centres de secundària de la ciutat que han participat en el projecte Barça Activa't. Els jugadors han impulsat l'ELACAP, un torneig de futbol 7 solidari amb la malaltia de l'esclerosi lateral amiotròfica, que es va disputar el passat 26 de març al complex esportiu Torrent de Llops. Durant la recepció en la que han estat presents l'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, el regidor d'Esports, Gerard Mimó, i la regidora d'Ensenyament, Soledat Rosende, els estudiants i promotors del torneig han presentat tots els detalls del torneig ELACAP. I aquest torneig, a més, tenia una causa solidària, una molt bona causa. I jo crec que això també s'ha de fomentar. En definitiva, la Fundació el que vol i tots plegats el que volem és que dins del vostre procés d'aprenentatge adquiriu aquests valors, que són valors que van molt bé i que us serviran sempre, no només en la pràctica de l'esport, que també, sinó al llarg de la vida. Mimó ha explicat que el programa Barça Activa't és un projecte de la Fundació del Futbol Club Barcelona, d'inclusió social basat en l'esport per a joves d'11 a 16 anys a Catalunya, amb col·laboració amb les diputacions i els ajuntaments, i que ja porta 10 anys a l'escenari esportiu. Això vol contribuir a la millora de la igualtat d'oportunitats i la capacitació de les persones joves. El programa té tres línies d'actuació. L'epicentre del programa és l'activitat física i la practiqueu utilitzant la metodologia Sportnet. Fonollosa ha felicitat els joves per l'èxit del torneig i pel guardó obtingut, destacant la rellevància de rebre un premi d'una entitat com la Fundació del Futbol Club Barcelona. Bé, heu guanyat un premi en aquest projecte i això jo crec que és molt important. I és important que dintre d'una fundació com la Fundació Barça, que pretén doncs, la integració, la inclusió, la solidaritat, doncs, que dintre de tanta i tanta gent que participa a la Fundació Barça, doncs, vosaltres hagueu estat mereixedors d'aquest premi, és que ho heu fet molt bé. Aquest torneig ha sigut el guanyador el passat 29 d'abril, quan es va presentar tots els projectes comunitaris a nivell provincial. Els jugadors han mostrat el seu trofeu i han finalitzat la visita amb una foto de família.